Joventuts Musicals de Tortosa estrenarà el proper dissabte 24 de setembre Cartes a Pedrell, a l'auditori que porta el nom del compositor tortosí. L'espectacle recrea la darrera etapa de la vida del musicòleg a través de la correspondència que mantenia amb altres músics i personalitats rellevants dintre del panorama sociocultural de l'època. Pedrell, interpretat per l'actor tortosí Joan Camps, reviurà i ens explicarà vivències i anècdotes, donant a conèixer algunes de les músiques orquestrals que va compondre a la seva vida. Cartes que va rebre Pedrell de personalitats molt influents de l'època, com són Granados, Falla, Moreira, i juntament amb l'argument de l'espectacle i les cartes aniran entrellaçades les obres orquestrals que se sentiran, en les que també participa de solista la soprano Cecília Imi. Durant el transcurs del concert es presenten dues estrenes absolutes i dues reestrenes, obres recuperades i transcrites per a l'ocasió pel musicòleg i director Jordi Bonilla, un treball extens de recerca que també ha comptat amb l'Albert Culto i David Mateu per a recuperar les cartes de Pedrell a la Biblioteca Nacional de Catalunya. Ha estat un procés laboriós, dur, però penso que alhora doble vessant gratificant, no? Perquè pensar que estem traient a la llum peces que estaven oblidades al calaix i algunes d'elles les podrem sentir per primera vegada, tals com el preludi de l'òpera Cleopatra, i altres, no serà la primera vegada, però serà la segona. Clar, moltes d'aquestes obres se van estrenar en el seu moment, Pedrell es va poder sentir, però s'havien quedat oblidades al calaix, i nosaltres avui, d'alguna manera, li donarem vida a tot això. Cartes a Pedrell és l'espectacle més destacat del centenari de la mort del compositor, que es celebra enguany a la capital del Baix Ebre, però també servirà com a festa de celebració dels 50 anys de les Joventuts Musicals de Tortosa. A més, les partitures recuperades del compositor estaran a disposició pública després de l'estrena per a tothom qui les vulgui interpretar.